Hola a totes i a tots. Avui toca tutorial de taca d'aquarel·la en català. El faig per al tema del curs de paisatge taca perquè en una de les classes, parlant amb un alumne, volíem fer una marina i hi havia una sèrie de textures que no acabàvem d'aconseguir. Podien ser pel paper o pel tipus del pinzell i buscant, un alumne va enviar un tutorial sobre una marina en la que es provava la tècnica de mullar tot el paper i deixar-lo a sobre d'una superfície impermeable, de manera que el paper es queda adherit per la seva pròpia humitat, no s'arruga i conserva bastant més l'aigua. Aleshores, he volgut fer la prova per veure fins a quin punt reté la humitat i com ens pot ajudar això en el tema del curs i en el que és la taca en definitiva, i també per provar les textures de la marina, que l'altre dia no sortien a classe. He fet servir un paper d'aquarel·la de Canson, de gra gruixut, perquè crec que és fonamental per fer la textura de les zones, i he començat, com hem dit, mullant tot el paper sota de l'aixeta, posant-lo a sobre d'una superfície. Jo he agafat una safata de tall i li he donat la volta, l'he enganxat per la part del darrere. He vist com efectivament el paper queda totalment adherit i llis i he començat a pintar la part dels núvols. No faig servir cap referència, en aquest cas m'ho invento totalment, no espereu que sigui molt realista, però em centro en el que volem investigar, que és la quantitat d'humitat i, com ja he dit, les textures de les taques. Podem veure com en el cel he anat aplicant diferents blaus i també una mica de gris de paint per fer uns núvols així una mica com de tempesta, i efectivament he pogut comprovar com va passant l'estona i segueixo podent aplicar tota la pintura de manera que segueix expandint-se perquè conserva molt la humitat. Això també ens porta la dificultat de que la part dolenta de treballar sobre humit o sobre tan mullat és que la pintura s'expandeix potser massa. Costa més de controlar i constantment s'ha d'anar reforçant la quantitat de pigment perquè si no perd intensitat. Però està molt bé. Per treballar sobre mullat és una tècnica que penso que pot ser molt interessant. Després, al retirar la cinta de pintor, trobo que sota la cinta hi havia molta més humitat i se m'havia filtrat alguna de pintura groga molt fluixeta que havia posat, que no s'aprecia gaire a la imatge. Començo a fer la línia de l'horitzó, se m'emborrona una miqueta la part més humida, perquè ja sabem que si volem una línia definida ha de ser sobre sec, però igualment continuo amb el tutorial i començo a aplicar el pinzell amb una certa inclinació, molt suau, intentant mantindre aquesta textura o treure la textura del paper per simular la part del brillo de l'aigua, que era el que l'altre dia a classe no sortia perquè el paper no era el més adient. Aquí podem veure com si tenim un gra gruixut i agafant el pinzell de manera que està pràcticament horitzontal respecte del paper, aconseguim la textura. Veiem que se m'emborrona perquè, com amb aquesta tècnica el paper agafa tanta humitat i aguanta tant la humitat, doncs encara no estava sec del tot. Per això hi ha zones que s'emborronen. Si volguéssim que es mantingués més la textura, hauríem d'esperar a que aquesta part del paper estigués totalment seca. I com a conclusió final, doncs dir que és una tècnica que penso que és molt interessant si hem de treballar la taca, perquè ens permet treballar amb més tranquil·litat durant més estona, sense preocupar-nos de que se'ns quedin les pinzellades marcades. Una mica difícil de controlar l'expansió de la pintura, però pel tema que ens ocupa aquest any ja ens va bé. I si volem fer la textura dels brillos del mar, doncs hem de fer servir paper d'aquarel·la de gra gruixut amb el pinzell bastant més sec i gairebé en horitzontal. Doncs bé, fins aquí aquest tutorial, espero que us hagi agradat i ens veiem a la propera. Adeu!